I ara els parlem de la polèmica per la rehabilitació del Teatre L'Artesà del Prat de Llobregat, que va acabar ahir amb el desallotjament de 50 opositors al projecte del ple municipal. El govern municipal va acabar aprovant l'enderrocament i la reconstrucció de l'històric edifici per 15 milions d'euros. És el moment en què la policia local del Prat fa fora del ple municipal la cinquantena d'opositors al projecte de rehabilitació del Teatre L'Artesà. L'alcalde havia intentat en 3 ocasions començar el ple, però els crits a favor de conservar l'emblemàtic edifici, gairebé centenari, van fer que decidís desallotjar la sala. El Teatre L'Artesà fa 27 anys que és tancat i, segons la plataforma veïnal que suposa els plans de l'Ajuntament, mai s'hi ha fet cap manteniment. El consistori va convocar un concurs per convertir l'espai en un gran centre de les arts, amb 2 sales independents, una per a 600 persones amb una gran caixa escènica i una altra per a 150. Només en conservaran la façana, catalogada com a edifici d'interès històrico-artístic. Els opositors no volen que s'enderroqui i, a més, creuen que el Prat no necessita un teatre tan gran ni s'ha de gastar els 15 milions d'euros que costarà. Si volen un escenari gran, allà no entra, lògicament no entra, perquè l'escenari és de fa un segle, a la qual cosa nosaltres el que considerem que la seva reforma i rehabilitació és viable i s'hauria de protegir, s'hauria de fer totes les seves reformes, però mai el seu enderroc. És imprescindible tenir un equipament on la nostra gent, les nostres entitats puguin fer teatre. I no pot ser un altre que l'Artesà, perquè l'Artesà ja és un teatre. És un teatre que reunia les condicions del 1919, però no reuneix les condicions al segle XXI. Ja amb la sala buida, el ple va continuar sense els 2 regidors d'Esquerra Republicana i la regidora del PDeCAT, que van marxar en senyal de protesta. I el projecte de remodelació del teatre es va aprovar amb els vots de la coalició de govern d'Iniciativa i el PSC, a més dels del PP i Ciutadans.